Hola gent, soc a l'Alguer, a la ciutat catalana de Sardenya, i aquí tenim una brossa retolada en italià i en català. Carta, paper. Plàstica, plàstic. Seco, dry waste. Ostres, doncs és en anglès això. Paper, plàstic, dry waste, deixalles seques. Doncs no era en català. Anem a veure quines són les normes d'aquests jardins públics. Fixeu-vos que en lloc d'un accent han posat un apòstrof mal posat, no saben si va cap aquí, cap allà. A veure les normes. En aquest parc és prohibit introduir cutxos o cutxos. Què deu ser això? Dogs are not allowed in this park. Doncs mira, ja sabem que cutxos vol dir gossos en alguerès. No digueu xutxos, que és un castellanisme. Si de cas digueu cutxos a partir d'ara. Venim de